En aquest vídeo es mostrarà l'aplicació dels foments de poliexilguanida o més conegut com Prontosan Solució. El seu ús està indicat en ferides colonitzades, colonització crítica i infecció, per poder disminuir així la càrrega bacteriana. Per a la seva aplicació seguirem les següents indicacions. Es realitzarà una higiene correcta de l'extremitat amb aigua i sabó o sèrum fisiològic. Seguidament, una vegada neta la ferida, s'aplicarà la pròpia solució en unes gasses estèrils i es deixaran durant 10 minuts en forma de foment en la zona afectada. Una vegada realitzat el foment amb la solució, es retirarà. S'assecarà bé la zona perilesional i es procedirà a la cura habitual de l'extremitat. Previ a la realització de la cura local de la ferida, en el cas de que existeixin zones macerades o eczematoses, es recomana l'ús de productes barrera en forma d'esprai o crema. Per últim, es realitzarà la cura habitual de la ferida.